El Centre d'Atenció Precoç encara la recta final de les seues obres. El regidor de Benestar Social, Manuel Barceló, ha visitat esta setmana les obres d'un equipament que es vol que estigui acabat en les pròximes setmanes. L'objectiu és que la meitat d'este centre integral de la discapacitat, la que es dedica als xiquets entre 0 i 6 anys, estiga finalitzada i puga obtindre l'acreditació de la Generalitat per optar a les subvencions de l'any vinent. De tot el que és el Centre Integral de la Discapacitat n'hi ha dues parts ben definides. Una és un centre d'atenció temprana per a xiquets de 0 a 6 anys, xiquets que tinguin discapacitats físiques, intel·lectuals o sensorials, i aquesta part del que és el conjunt ens corre més pressa entregar-lo ràpid perquè tenim que tindre-lo acreditado el més pronto possible. Entonces, en aquesta acreditació podem ja tindre accés a les subvencions que la Generalitat té previstes per al manteniment de lo que és el personal necessari per al funcionament. El Centre d'Atenció Precoç funcionarà amb subvencions i personal pagat per la Generalitat, unes subvencions que es sol·liciten a principis d'any. Per poder demanar-les, el centre ha d'estar acreditat per la Conselleria i per això s'estan accelerant els treballs de cara a iniciar els tràmits per fer-ho. Encara que l'oferta de la subvenció és que en gener possiblement ens volem curar en salut un poquet i entonces pensem acabar-lo en octubre-novembre per tindre-lo tot ben dispost i que no hi hagi ningú fleco pendent per quan isca la subvenció perquè té que estar ja acreditat correctament. El centre d'atenció precoç ocuparà 350 metres dels 800 que tindrà tot el centre de la discapacitat. Es destinarà a l'estimulació de xiquets fins a 6 anys amb problemes físics, psíquics o sensorials i amb personal especialitzat. El CAT comprèn un conjunt, un equip de persones, de professionals que dediquen a aquests xiquets que tinguin algun tipus de discapacitat o deficiència per a potenciar les seves capacitats. Entonces estarà compost per un psicòleg, un fisioterapeuta, un logopeda i luego 2 terapeutes ocupacionals. Tots ells formen un equip que estudiaran cada cas concret i cada cas li aplicarà un tractament o un reforç. El mes de novembre s'espera poder demanar ja a la Conselleria el control d'aquestes instal·lacions per obtindre la certificació. La resta del centre de la discapacitat, la que va dirigida a persones a partir de 6 anys, haurà d'estar acabat per a finals d'any.